Cerverins i cerverins, tal com us vam informar ahir, els casos de Covid-19 han augmentat aquest cap de setmana de forma notable a Cervera. Han passat de 33 casos positius el divendres passat a 62 el dia d'ahir. Aquesta situació, malgrat ser sintomàticament baixa, és a dir, poca gent, la gent té molt poca infecció, sí que és preocupant perquè augmenten, evidentment, a l'haver més casos positius, augmenten els casos de transmissió, els possibles casos de transmissió. Per tant, hauríem d'extremar tant les mesures de protecció individual com són la mascareta, la distància i la higiene, fer-ho sempre en qualsevol lloc, com també les mesures més col·lectives d'evitar reunions de més de 6 persones i, en el cas de celebrar-les, celebrar-les amb totes les màximes garanties de seguretat. Això d'aquí també, per indicació del Centre d'Assistència Primària de Cervera i per indicació del Departament de Salut, en vendrem algunes mesures de seguretat, com podran ser el tancament dels parcs infantils per evitar contagis entre infants i els seus pares. També recomanem que el recollir els nens a les sortides dels col·legis es faci de forma segura i intentant evitar aglomeracions. I també el que procedirem és a fer una desinfecció dels llocs de Cervera amb el qual hi hagi més concentració de gent, com poden ser les entrades i sortides dels col·legis, com pot ser el CAP, com pot ser llocs on hi hagi personal vulnerable, com són les residències. Esperem que tot aquest tipus de mesures i la col·laboració de tothom i també amb el suport del Departament de Salut puguem en breu, si tothom extreme les mesures, puguem en breu rebaixar els índexs de contagi que tenim actualment, que són desgraciadament massa elevats. Res més, esperem, us mantindrem informats i gràcies per comportar-vos de forma positiva.